Val. Ja està. Moltíssimes gràcies al Polònia per triar una cançó meva, no?, per fer un gag. El que passa és que aquesta cançó lliga a moltíssimes coses i calia realment fer un gag de l'ultradreta amb aquesta cançó, que té una tornada, que és que entra tot. O sigui, mireu, per exemple, eh? Vaga d'educació, hem de deixar el nen als avis, no hi ha oli de girassol, ja només queda el d'oliva, el cel s'omple de pols, si plou se tan merda el cotxe. Soc Miqui Núñez, el nou presentador del programa Sensació de TV3, Eufòria. Demà al vespre, a TV3. No t'ho perdis.